masculí i femení. La darrera cursa d'aquest 53è Cross Ciutat de Mataró, ja no puntuable pel Campionat de Catalunya. metres de recorregut. Tinc aquí la meta, si de cas mirem com arriben els dos companys més petits, de més de 8 anys, i després parlem que tu i jo, David, ens coneixem. Per què ens coneixem tu i jo? Perquè el David... Sub-8 masculí i femení. Els més petitons, en Cesc Fraile del Farners, seguit d'en Gael del Nou Barris, la primera nena. No sabem qui, la Enzo diria, no estic segur que és la primera nena, ara us ho diré, perquè arriben molt seguits. Ara, si de cas, us confirmarem les classificacions d'aquesta cursa sub-8 masculí i femení. Esperem a la decisió oficial dels jutges de la Federació Catalana. Els més petitons, atletes de 7 anys o menys. Déu-n'hi-do ja el que estan corrent aquests nens i nenes. I amb l'arribada del Kilian del Granollers es tanca la participació en aquest Cross de Mataró. Ens falten lliurar algunes medalles, alguns podis.